Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. Els serveis d'emergència de Sant Andreu de la Barca, policia local i protecció civil s'han activat en la recerca d'un home d'uns 70 anys que la família troba a faltar des de primera hora d'aquest matí de divendres. Julio Valero, al voltant d'un metro 65, vesteix camisa, quadres i pantalons texans. Habitualment porta una bossa en forma de bandolera. Efectius de protecció civil ja han començat la recerca, una recerca inicial que es reforçarà molt probablement aquesta tarda si la seva localització no ha estat exitosa. A l'hora de tancar aquesta notícia, els serveis d'emergència havien fet un petit recés per tornar a reorganitzar tota l'àrea de búsqueda.